Avisant que ja estic a 900 i allí s'han quedat el David, que estem junts allí i me l'ha marcat, el Abdel, el Iago i el Marcelino, que mos ha vingut a ajudar. Serós a la dreta, Aitona a l'esquerra, allà baix, muntant un carrer aquí. Ara que estan remuntant allà. El David ja està remuntant. El David ha estat a, jo què sé, a 10 metres del terra, a baix de tot, que jo el veia aterrat, i el tio ha remuntat allí increïblement, increïble, i ara estan tornant a pillar. Veia el turón. ...150, vaya el turón, aquí. El Iago, que està també per aquí, que ha saltat. El David, que ha saltat altíssim també. El Abdel l'he vist saltar baixet, no sé. I aquí tot un carrer que ve des d'allà de l'Aragó, increïble. Quan mos ha arribat el carrer aquest, a 7 quan hem pogut sortir. I el Iago està per allí baix, però no es veu. I bueno, no sé. Allí Lleida. I aquí baix tot el Segre. Aitona. Aterrat aquí. Un camp de metllers. Bueno, aquí no, he aterrat allà. Allí plegar a la mini sombra que hi ha. Però mira quin cel que hi ha, que tira cap al Montsant, va a direcció Montsant, però vamos, jo no hi ha terres avui, no hi ha terres, perquè a més en les hòsties que fotella per tot arreu, cap aquí i cap allà, vamos, no et dona temps ni de pensar. He aterrat, que aquí sempre ve de ponent o de per allí. Mira, ara està bufant tal. I he aterrat i quasi anàvem ben de cua. He fotut una arrossegada per aquí, una cosa més rara, no sé, no s'entén res. Bueno, és igual. Vaya cel, però no hi havia manera de trincar una de bona. No sé, segur que és una conflu, estar al costat dolent o el que sigo. I no sé, pues estava al costat dolent i merda. I merda. Bueno, què farem?